Canviem de foguera, foguera del barri obrer. Número 80. Quasi, quasi en la recta final. Una foguera que té 23 anys d'història, agermanada amb la falla Poeta Alberola Totana. L'himne de la comissió és un pas doble que va ser recuperat de l'arxiu municipal per al 20 aniversari de la foguera. Bellesa infantil i president, ahí els tenim. Marta Montoya Mas, Andrés del Río Vera. Marta té quatre dames, Natàlia García, Elena Conesa, Ángela Carrasco i Alba Osa. Per ahí passen les quatre dames. Darrere de l'estandard, la comissió adulta de la foguera Barri Obrero, que enguany també han tingut la sort, la fortuna, la circumstància de poder triar, lluir quatre dames d'honor per a la seva bellesa, per ahir les estem veient. Ahir en la banda dels colors de la bandera d'Alacant, Lucía Beato, Cristina Ruiz, Alba Martínez, María Aragón. Són les dames d'honor de la bellesa del Barri Obrero. I en la documentació que tenim ací, doncs diu que es diu Clara, però no han afegit els cognoms. De qualsevol manera, guapíssima, Clara, al costat del president José Joaquín Pérez Jumilla, la resta de comissionats del Barri Obrero, i la banda Los Quiris d'agost, els 15 membres d'esta agrupació musical. Passem a una altra foguera també de recent creació. 9 anys de vida, només té la foguera Alacant Golf, de l'extraradi de la ciutat, i en imatges una de les dames, la bellesa infantil que vaig a dir com se diu, Cèlia Martínez Molina, que té dos dames, Elsa Grau i Martina Pascual. Seria, Cèlia. Darrere de Cèlia, la bellesa infantil, la resta de comissió presidida per David Pascual Fernández. Les dames majors, Esperanza Grau Botella i Lara Blázquez Pérez. I en el centre, molt somrient, Luisa Gisbert Sempere, bellesa 2016 de la foguera a la Candol. Enguany, esta comissió fa l'estrena del seu pas doble en esta mateixa nit, ara mateix. L'escoltaran, el pas doble foguera Alacant Golf. Salutacions al president infantil David Pascual, al president major Manuel Francisco Cardona, a la resta de comissionats. I ara escoltarem els 15 membres de la Simfònica de Crevillent, que jo penso que estaran interpretant este pas doble Alacant Golf.
Ens n'anem a la barraca Tres Dies de Glòria, barraca que està ara mateix passant quasi pel seu territori, perquè aquesta barraca pertany a la foguera Rambla Méndez Núñez. És a dir, que estan tant barraca com foguera, desfilant en la seva casa. També desfila Tres Dies de Glòria a la barraca amb la Sinfònica de Crevillent. La barraca que té 34 anys d'història. I ahí tenim els dos estendards de la foguera, que tampoc ha tingut que menejar-se massa per a desfilar, bueno, sí, anar-se'n a la plaça dels Estels, però és que ara mateix està caminant per la seva demarcació. Foguera Rambla Méndez Núñez, una altra de les fogueres fundadores. A festa comissió desfilen Yolanda Masgil, Dama del Foc 2002, Mari Carmen Sánchez Zamora, Dama del Foc 2004, que són components actives d'aquesta comissió, una comissió que cuida molt la seva indumentària. Mari Carmen Zamora, la presidenta, especial predilecció per ella. Comissionats i comissionades de la foguera Rambla Méndez Núñez. I en imatges, Salma Sansano, Alicia Morrich, Irene Vidal, les dames infantils, les dames majors, Rocío Iborra, Ángela Zamora. I en imatge, la bellesa infantil de Rambla Méndez Núñez, Ángela Perona Verdú. President infantil, Òscar Amorrich, bellesa, Nerea Gil Morales. I hem vist passar a la presidenta Mari Carmen Zamora. La banda de música que acompaña Rambla Méndez Núñez, Los Claveles. Foguera José Ángel Guirao, Festa y Futur. Foguera que porta, que va ser creada com a homenatge a aquest gran foguerer que tant anirem a faltar i que tan pront se'ns va anar, José Ángel Guirao. Foguera José Ángel Guirao. En imatges, els més menuts de la comissió. Està Eva Maria Papí, Eulogio, la bellesa del foc infantil 2012. Saió Aquero Marco, Dama del Foc 2012. José Ángel Guirao és el nom de l'himne de la foguera. Planten els monuments en categoria, en cinquena categoria. L'infantil per Alejandro Cano, Quin espectacle és el lema, i el major, Fran Santonja, Bajo tu luz. La barraca de José Ángel Guirao, els Tardons. I ara veurem, tancant la desfilada, a les belleses i les dames majors. I ahir ja veiem els càrrecs principals, dames majors. Carla Gómez Ortega, Paloma Arias Mas. Dames infantils, Daniela López Castro, Lucía Caballero Muñoz. Bellesa major,
Alba María Araceli Ibáñez, belleza infantil Sara Sera López. Foguera Port d'Alacant, una altra de les comissions que té més flaixos i més fotografies, sense menysprear a cap altra foguera alacantina, però és que el Port d'Alacant planta en el port, és a dir, planta damunt d'aigua. De fet, el seu monument que enguany concursa en primera categoria ja està plantat, bueno, ja està, la seva major part plantada, el remat ja està plantat, el van plantar en la dàrsena interior del port i després el van arrossegar per la mar. A més, un dia que feia molt de bon temps, molt de vent, molt de perill. I així estan els membres de la Foguera Port d'Alacant. 30 aniversari, 30 anys. Nombrosíssima comissió. Barraca històrica també, Canyet a Peixet. I per ahir ja s'acosten les màximes representants de la foguera del port. La bellesa infantil Sara Pellín Marco. Ahir veiem en primer lloc una de les dames majors, Eva Hernández, Laura Ruiz, sobre dos dames. I ahir tenim Sara Pellín i la bellesa Rocío Cervera Sala. Una salutació molt especial. Molt especial, Toñi Martín Zarco Marín, la presidenta d'esta treballadora foguera. Els 80 músics, perdó, de l'Aliança de Mutxamel desfilen amb la foguera del Port d'Alacant. No ens estem menejant massa de la zona del Port d'Alacant. Anem entrant un poquet més cap a dins, al costat de la plaça de l'Ajuntament. Estem a la barraca Pica i Bola, que pertany a la foguera plaça de Santa Maria. La barraca Pica i Bola celebra enguany el seu 75 aniversari. I senyores i senyors, així a poquet hem arribat a la número 85. Ja ens queden poquetes. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Barraca Pica i Bola de la foguera plaça de Santa Maria. I així m'he quedat un poquet en blanc. Perquè jo suposo que este és l'estendard de Santa Maria. Sí, sí que és el de Santa Maria. Alguna cosa haurà passat, que ens ha quedat la creueta i l'estendard el portava un xiquet a les mans. Comissió infantil de la foguera plaça de Santa Maria. Foguera fundada per José Ángel Guirao, eixe senyor que ens observa des de dalt i que té l'honor de tindre un carrer i una foguera. Perquè s'ho mereix. Quatre dames d'honor infantils per a plaça de Santa Maria. Marta Fernández Navarro, Emma Espinilla Contreras, Esther Belmontecano, Inés García Castaños. I la bellesa infantil que va darrere, Paula Martí García. Ara la veurem. Ahí està Paula passant per davant de les càmeres. Ahí està. I darrere, la colla l'embolic. La comissió a la cantina està agermanada amb la falla Cuba d'Ènia, Gibraltar i Filipines i amb la foguera Anxa de Castelar de Sant Vicent del Raspeig. En imatges, els membres de la comissió major, foguera plaça de Santa Maria. D'esta foguera va eixir la bellesa del foc infantil 2006, Lara Real Mañas.
Cristina Alcaraz Artiaga va ser dama del Foc 2010 d'esta comissió, Eva Maria Pavón Ibarra, dama del Foc 2012, seguim veient els comissionats, en este cas ja és de la comissió major, de la Foguera Plaça de Santa Maria. I ja per ahir darrere podem veure a la bellesa 2016, que té dos dames d'honor, Irene Agulló i Elena Sánchez, en imatges Ana Maria Soriano Ramos. Bellesa 2016 de la Foguera Plaça de Santa Maria, ahir darrere d'ella veiem la presidenta Maria del Carmen Orts García. I com els hem dit, banda de música per als infantils, colla de dolçaina i tabalet per als majors, banda de música. I en això acaba la desfilada de la Foguera Plaça de Santa Maria. La unió fa la festa. Este és el lema de la foguera Avinguda Costa Blanca entre platges, una foguera que té 26 anys d'història, que té el seu pasdoble propi, que és el nom de la foguera. I en imatges, els membres de la comissió infantil. Que per a que es facin vostès una idea, per ordre de desfilada que es fa per sorteig, per sectors, esta és la número 86, aleshores ens queden 3 per a concloure. Seguim amb més i més membres de la foguera Avinguda Costa Blanca entre platges. Musicalment, després ho veurem, acompanyada per la banda Santa Cecília de la localitat de Rojales. I per ahir ja veiem, davant la banda de música, les dames d'honor infantils i la bellesa infantil enmig, encara que està este orgullosíssim papà amb la xiqueta en braços. A l'esquerra de les imatges les majors, a la dreta les infantils. Anem, si voleu, a les majors. Gràcies, càmeres. Esther Romero García, Paula Ruiz són les dames. I en el centre, bueno, així tenim una dama infantil, Maria Castelló, Paula García de la Galana. I en el centre, ara tenim a la infantil, Cristela Maldonado Ropero, bellesa infantil d'Avinguda Costa Blanca entre platges, i a l'altra part de la Rambla, en la Falda Roja, la bellesa major, gràcies, ahí la tenim, Mariló Ruiz Reina. Saludem a les dos presidentes, dos xiques de la foguera, Isabel Navarro, presidenta infantil, Encarni Julián, presidenta major. Com els havíem dit, tenim, senyores i senyors, els 35 membres de la banda Santa Cecília de Rojales. Amb tots nosaltres, la foguera, la comissió que més al costat està del que els alacantins anomenen amb tota l'estima la cara del moro, el macho del castell, el benacantil, el pont de la Vila Vella. Que de fet eixe és el nom del seu pas doble. Enguany esta foguera està d'enhorabona perquè té dama del foc infantil, Serena Guijarro. És una comissió que està agermanada amb la falla Les Hormigues de Macastre. I també amb la falla Càdiz, els Centelles.
ara saludarem a les representants infantils de la foguera del Pont de la Vila Vella. Dama infantil, dama major, a veure si encertem. Les dos infantils són Alexandra Navarro i Maria García, les dos dames majors, Marina García i Elia Iborra. Les velleses, que van enmig amb els presidents, ahir tenim a la major, Mònica Marcos Narro, amb Carlos Bernabéu Herrades, que és el president de la part esquerra. I tenim a Nieves Aponte Bernabéu, amb Carolina González Ortiz, bellesa i presidenta infantil. Los del Barrio, associació musical, per davant de nosaltres, Passeig de Gómez. Baixem del Benacantil i ens n'anem a la platja del Postiguin. La foguera Passeig de Gómez, una altra de les fogueres que estudien, cuiden, investiguen molt del tema de la indumentària, especialitzant-se més a l'antiga. La foguera que planta en primera categoria, 23 anys, és una foguera també de recent creació. Pertany a esta comissió Elena Bonastre Fuster, la bellesa del foc infantil del 8... Ahí està, Elena Bonastre! Bellesa del foc infantil de 1985 i dama d'honor de la bellesa del foc 2010. Guapíssima, Elena. Bé, Passeig de Gómez. Desfila amb colla de dolçaina i tabalet. Atenció al monument de primera categoria que planta enguany, que té molt bona pinta. I per ahí veiem les dames majors, Altea i Raquel, Altea Romero i Raquel Baixauli. Dames infantils no n'hi ha, ara veurem les belleses. La bellesa major, és la major, Elena Peña Maroto. I la bellesa infantil, Andrea Olivares Gómez. Passeig de Gómez també té dama d'honor de la bellesa del foc major, Emma Martínez. I senyores i senyors, l'última comissió. Monges Santa Fas, la demarcació més xicoteta, perquè només tenen la plaça de les monges. Les dames infantils, Candela Pastor Martínez, Zoe Navarro Salinas, la bellesa infantil, Ángela Martínez Collado, jo vaig ser el seu mantenidor i és un encant de xiqueta. La resta de la comissió infantil, saludem a la presidenta Laura Navarro Rodríguez. També té el seu monument dissenyat i construït enguany pel mestre José Vicente Gómez Fonseca, Jungla de Asfalto, Jungla Alicantina, una gran crítica municipal. Tenim les dames majors, Débora Palazón Martínez, Carla Cano, Santa Creu. Santa Creu, el gran cognom de l'illa de Tabarca, mitja Tabarca està en esta foguera, molt bona gent. I ahí tenim la meua bellesa, jo vaig ser el seu mantenidor, un encant de xiqueta, Nerea Sánchez, Santa Creu. Volta elegant, com tota la seva família. Aprofitem per a saludar també a la simpàtica presidenta, ahir la tenim darrere, que va per la dreta de la imatge, Maria Àngeles Navarro Calabuig. La resta dels comissionats, la bellesa major Nerea va ser dama del foc infantil en el 2007. La resta de comissionats, en el 2010 també va triar dama del foc per Monja Santa Faz, Natàlia Montaú d'Asensio, i en el 2013 també Aitana Domènech León. I amb la xaranga Jaleos Banda, els 12 músics, doncs Monja Santa Faz sempre es distingueix per fer aquestes coreografies. Bueno, és una... No anem a dir si és més o menys correcte, és una senya de distinció per la qual es caracteritza sempre la foguera Monja Santa Faz en la seva desfilada, que de fet tanca la desfilada de bandes, és la foguera número 89. I senyores i senyors, quan passe per davant dels nostres punts de càmera la xaranga Jaleos Banda, donarem tot el peix per venut. Mira, la bellesa l'any passat també superelegant. Moltíssimes, moltíssimes gràcies per la seva companyia, per la seva atenció. Ens tornarem a veure en directe el dia 23 en la desfilada folklòrica internacional. Senyores i senyors, bona nit de dissabte, que descansen. Fins molt prompte. Bones fogueres, besos des d'Alacant.